El secretari general del PSC, Salvador Illa, ha estat a Lloret aquest dijous per donar suport al nou candidat del PSC a les municipals del 2023, Adrià Lamelas. Al costat d'una petita delegació del partit, han passejat pels carrers de la vila i han conversat amb veïns i comerciants. L'acte principal, però, ha estat a la sala polivalent de la biblioteca, on s'ha rebut l'alcaldable amb forts aplaudiments. El líder del PSC ha reafirmat que donen plena confiança a Adrià Lamelas i creuen que és la millor opció per Lloret de Mar. Són unes eleccions molt rellevants, estem en uns moments de canvis molt profuns i convé que des de l'àmbit municipal i en concret des del municipi de Lloret es donin certeses, es resolguin problemes i nosaltres ens sembla que l'Adrià Lamelas és la persona idònia per fer això, és una persona coneguda, amb molta empenta, que sap construir equips, que sap escoltar la ciutadania. A l'espera de donar a conèixer a principis del 2023 el programa electoral i l'equip que l'acompanyarà, el candidat ja ha avançat el seu lema, sempre a Lloret. Sempre a Lloret perquè creiem que el nostre projecte està 100% enfocat en Lloret de Mar, en tots els seus problemes, tota la seva idiosincràsia i tota la seva població. Creiem en el nucli antic, barris, urbanitzacions, prioritzem sempre a Lloret. Hem de treballar, necessitem moltes col·laboracions d'institucions i administracions supramunicipals i això requereix anar a una. És pensar en la transversalitat del poble i és pensar en què hem d'unir i construir un poble entre tots millor. Entre els assistents a l'acte, els dos exalcaldes socialistes de Lloret, Josep Sala i Lucía Echegoyen, que han volgut saludar i desitjar sort al nou líder del PSC a Lloret.